cada per les eleccions al Parlament i, evidentment, això ha provocat que alguns equips hagin hagut de jugar lluny dels seus pavellons perquè aquests pavellons acollien les cites electorals. També s'han vist afectats alguns membres de les seves plantilles que han hagut d'estar en alguna de les meses electorals. És el cas del Sol Gironès Bisbal Bàsquet de Lliga EVA. Anem cap a la Bisbal d'Empordà. Allà hi ha en Xavier Martí de Televisió Costa Brava. Bona tarda, Xavi. Una situació força curiosa, la del Bisbal Bàsquet. Doncs sí, bona tarda. Una situació ben curiosa perquè no tan sols hi ha un membre que ha estat de l'equip en les meses electorals, sinó fins a tres. En parlem amb en Joan Ferrer, que és el seu segon entrenador. Em preguntaven des de Barcelona, situació curiosa la que us heu trobat al Bisbal Bàsquet amb tres persones en les meses. Sí, bastant curiosa, de 15 membres entre jugadors i cos tècnic, tres membres ens ha tocat complir amb el deure cívic. Sort que aquest cap de setmana no teníeu jornada, no? Sort que no teníem jornada, i bé, l'acte curiós és que tant en Cesc Sant Pau, primer entrenador en el Col·legi Electoral de Llívia, com en Joan Odena, també president de mesa a Palafrugell, van rebre la comunicació de que ho eren, una mica de cachondeo entre l'equip i sis, unes quantes rialles, i a mi m'ha tocat pagar el karma, me l'ha tornat el karma, perquè el dilluns passat la policia local em va venir a buscar al pavelló a l'hora precisament de l'entrenament del primer equip, i què hi fa la policia, què hi fa la policia aquí, doncs mira, portaven la notificació a mi. Avui es produirà una situació ben curiosa, que és que molts pavellons estaran oberts, ple de gent votant, i en canvi, quan s'ha de jugar a esport, esteu sols, els membres de l'equip i l'estaf. Sí, aquí a la Bisbal l'Ajuntament ha tingut una mica més de seny. Suposo que deu haver pensat que si en aquest de Bisbal Bàsquet els hi obríem el pavelló per anar a votar i encara tot just ara no ens els havien obert perquè els nens i nenes poguessin fer esport, aquí han tingut més seny que en moltíssims i en molts llocs de Catalunya on precisament ha passat això, no? Que s'han obert per col·legis electorals i quan han estat tancats per nens i joves pel que és realment l'ús habitual d'un pavelló, que és per la pràctica esportiva. Cada cap de setmana estem amb l'ai al cor, no?, de les proves Covid, a veure si algun equip té Covid, si s'haurà de suspendre el partit o no. No sé si teniu por que amb tres persones de l'equip estan en les meses electorals us pugui afectar d'alguna manera. Bé, bueno, també s'ha complert una mica com el mateix protocol, no? Hem passat proves d'antígens com fem amb l'equip, han sigut negatius, esperem que amb el pas de gent, amb les mesures de seguretat i la bona ventilació no es produeixin casos i tot pugui anar el millor possible. El risc zero no existeix. En el teu cas concret, com ho has viscut? Perquè normalment fa mandra estar en una mesa electoral, en aquesta situació de pandèmia i amb les mesures de seguretat que heu hagut de prendre, potser encara més i tot. La paraula no la puc dir per la tele, però bueno, agafant-ho tan bé com sigui possible, evidentment que no és el més agradable, però bueno, en definitiva també és complir amb un deure cívic i millor que siguem nosaltres que algú més gran que pugui tenir més risc. I ja per acabar aquí la Bisbal, problemes no n'heu tingut, no? S'han constituït, pel que tu saps, i aquí en aquesta mesa concreta, les escoles velles, s'ha constituït les coses amb normalitat i la jornada ha funcionat amb normalitat almenys fins ara. Bé, la nostra mesa amb un reserva, l'hem hagut de constituir amb un reserva, però l'hem constituïda i hem obert amb normalitat a les 9. No sé la resta de la Bisbal perquè encara no ens hem mogut d'aquí, però molta tranquil·litat ara mateix, molt de degoteig al llarg de tot el matí, i com que és una mica més lent, amb el DNI, la safata, entregar-lo, tornar-lo, i que no pot entrar el següent fins que ha sortit la persona que estava votant, això ho fa una mica més lent i ho ha fet més constant, no? I ara, bé, veurem a la tarda si la cosa es torna a animar i podem acabar la jornada amb total normalitat com fins ara. Agraïm en Joan Ferrer que ens hagi atès perquè, a més, ara és de les poques pauses que fas, no? Te'n vas a dinar i ja estarà. Res, vaig a dinar amb una esgarrapada perquè, bueno, també sap greu pels companys i que després hi pugui anar el següent, el Lee, que està aquí a la mesa amb nosaltres, i només faltaria per esports en xarxa i per vosaltres el que faci falta. Doncs vinga, moltes gràcies i que acabi d'anar bé aquesta jornada. Moltes gràcies a vosaltres.
Doncs aquí a la Bisbal, ja ho veuen, normalitat, amb aquesta situació curiosa del Bisbal Bàsquet, de tres persones a les meses electorals. Esperem que no afecti de cares a les properes jornades en la competició.